L'Ajuntament de Manresa ha atorgat 7 microcrèdits a projectes empresarials viables amb l'objectiu d'impulsar l'emprenedoria i l'activitat econòmica a la ciutat. Els ajuts atorgats es divideixen en 3 línies de finançament. La línia A, destinada a la creació d'empreses dins el centre històric de Manresa, que va tenir 2 sol·licituds. La línia B, adreçada a la creació d'empreses a Manresa, amb 8 sol·licituds presentades. I, finalment, una línia C, per a aquelles empreses que vulguin subsanar barreres arquitectòniques, tot i que aquesta última no va tindre cap sol·licitud. El programa d'ajuts ha repartit crèdits per un valor de màxim de 5.000 euros. Es tracta de crèdits reintegrables amb un tipus d'interès del 0% que s'han de retornar en 4 anys. L'alcalde Valentí Junyent i la regidora Cristina Cruz van felicitar els guanyadors, agraint-los la seva aposta per la ciutat i els han desitjat molta sort. L'Ajuntament de Manresa en breu té previst obrir una nova convocatòria de microcrèdits amb un pressupost total de 100.000 euros.